Bona tarda a tots i a totes. Benvinguts per venir un any més a la presentació de l'anuari Viu Molins de Rei 2017. Ja sabeu que anem amb aquest mes de decalatge, però és que nosaltres la Candelera és realment el que marca el que comença i acaba l'any aquí a Molins de Rei, i nosaltres ho fem així també amb la presentació de l'anuari. Un anuari que arriba a la seva quarta edició. Aquest anuari 2017 ja portem 4 anys fent-lo, és un producte que ja està consolidat. Ens agrada molt el digital, ens agrada molt fer un producte durant tot l'any, informació dia a dia, però també ens agrada molt fer un producte en paper un cop a l'any i aprofitar la Candelera per compartir amb tots vosaltres. Sabeu que l'anuari són continguts exclusius, és a dir, que no és un refrito de tot el que expliquem durant l'any a la web, sinó que fem reportatges especials, hi ha continguts específics, una mica tot el que podeu trobar a l'anuari. El podeu comprar allà a l'entrada, el podreu comprar a la Fira de la Candelera, i a la Fira de la Candelera estarem al carrer Pere Calders, que és a la nova ubicació de la Fira d'Entitats. Nosaltres ja portem uns anys allà i és on ens podreu trobar. Llavors, per començar tenim l'alcalde Joan Ramon Casals, que ens acompanya avui. Joan Ramon, vine cap aquí. Després us presentaré a tots els que tenim amb nosaltres, com et vagi millor. Així no tapem amb ningú, no? Vale. I ens veu tothom bé, se'ns escolta bé. Joan Ramon Casals, bona tarda. Bona tarda. Aquest anuari, ja saps que és un resum en el que també és una mica una manera com no sé si un memoràndum o algun tipus de document en el que moltes vegades us trobeu les queixes, no?, de la ciutadania, més enllà del retrat de la secció de política que explica els canvis i de més, molt del moviment que hi ha hagut a Molins de Rei durant l'any, no? Sí, la veritat és que, bueno, jo us felicito per tota la feina que feu durant tot l'any, però a més a més per aquest sobreesforç, que a més ho sé i em consta, que dediqueu moltes hores i el José més afirmava així amb el cap. No, a més, m'ho ha explicat en Jordi també, i per tant s'agraeix molt aquest doble esforç de no només fer un mitjà de comunicació, que és molta dedicació, sinó aquest anuari, que realment, com tu dius, serveix per tot d'alguna manera, per fer un repàs i a vegades per l'Ajuntament o com a alcalde tenir una mica de consciència, perquè hi ha coses positives, i aquí tenim un clar exemple de les coses positives, que és la gent de Molins de Rei. No sé si tindreu oportunitat, però intentaré parlar un moment bé d'ells, perquè resumeixen molt bé, però també una mica de consciència que no tot ho fem bé, no podem arribar a tot arreu, hi ha coses que no resolem del tot prou bé, o hi ha aquella ciutadania que hem d'escoltar. Per tant, serveix per aquells temes pendents que hem de resoldre, per tant, s'agraeix molt aquest esforç que sé que existeix, però que ens va bé a tots els molinencs, però a l'Ajuntament també. Han estat 12 mesos entretinguts, no?, podríem dir. A Molins de Rei, fora de Molins de Rei, però a Molins de Rei també hem tingut mogudes. Quina valoració fas d'aquest últim any? Mira, al final, ara ho deies, segurament aquest any hem passat tantes coses que ha sigut tot molt ràpid, i podríem dir que ha sigut un any que podríem dir que en podem passar 4. I és que poder en l'àmbit polític és on hi ha hagut més, diguéssim, on hi ha hagut poder més soroll i més intensitat, podríem d'alguna manera dir, i és on nosaltres hem estat molt centrats. Però al final, jo crec que ara m'agrada molt, diguéssim, la foto que heu triat aquí de persones que la parlareu, perquè és veritat que al final hi ha el soroll de la política, ha passat tot el procés, especialment tot l'1 d'octubre, també el canvi a l'Ajuntament, diguéssim, encara estem en tot el tema del procés, però sort que tenim, no?, de Molins de Rei i la societat al final, que hi haguin les persones que el que fan és tirar endavant, i per molt que hi hagi tota la part política, podríem dir, ha sigut la protagonista, qui tira endavant Molins de Rei és la gent, no?, i podem dir, en tot cas, la part reivindicant coses molt necessàries, i si no fos per ells, doncs l'Ajuntament no estaríem treballant perquè al final hi hagi una cosa que realment existeix, i ho hem fet molt bé, allò apretant a l'Ajuntament, criticant el que l'havia de criticar i seguint no apretant, no la Sílvia parlava per política, però al final també hem d'estar els polítics per mirar de resoldre-ho, i per tant representa aquesta part que hem d'estar als dos costats mirant de tirar endavant. El Carlos, jo crec, bueno, jo ho explicaré ell, però ell és una persona clarament a seguir, és una de les coses que traiem més pit, ho deia abans, i a Molins de Rei d'aquest últim any, i és una de les coses que hauríem d'entendre cada, i és el propietari responsable de Silent Scutum, que és la fàbrica de motos elèctriques que es va instal·lar aquest any a Molins de Rei. Això és una gran fita
per la nostra, diguéssim, àmbit industrial. I parlaria, el que representa és allò, tot el que hem de seguir tirant endavant. El Jordi, un club d'esports, que sort de l'esport que tenim, però que no ha parat de treballar durant molts anys, molt bona feina, i la Eva, ja podríem dir, la part intel·lectual, la part de la cultura, és una crac, però ho explicaran millor ells, però la Eva segurament avui a nivell cultural del país és una de les persones més reconegudes i que té un premi només tenen 5 dones en tota la història del país. Això es diu rap, es diu molt ràpid, però no és fàcil, no és gens fàcil d'aconseguir. Això és el que realment ha passat aquest any. I a mi ha hagut la política que hem fet una mica de soroll, que espero que hagi servit per tirar endavant el país, però sort que estan ells. Sort que hi sou per apretar-nos o per tirar el país o la cultura o fer-te endavant. Això és el resum. És a dir, passen moltes coses, però Molins de Rei avança perquè tenim el que sempre hem tingut i sempre dit, l'important és la gent. Com que us tenim a vosaltres, sort que us tenim. Nosaltres com a ajuntament no el que podem. Seria el resum. Ara aprofundiríem en aquest repàs de tot l'any, però una última pregunta. Què esperem? És fàcil, eh? Què esperem d'aquest any? Què esperem d'aquest any? Poder seguir com a ajuntament treballant i intentar estar a l'alçada d'aquesta societat. Políticament espero aconseguir, en tot cas l'estabilitat i per mi la capacitat de realment la llibertat que demana quan hi ha la majoria de gent de Molins de Rei, i espero que segui havent la reivindicació per poder seguir avançant socialment. Perquè, per exemple, aquí tenim un cas d'una demanda que l'Ajuntament encara no han sigut capaços de resoldre i hem de tenir la capacitat de poder-ho fer, perquè, i si no, com a mínim intentar-ho, i si no, com a mínim demostrar que ho intentem, però intentar-ho resoldre. Ens queden moltes coses per resoldre, no hem fet, no ho hem resolt tot. La nostra feina és seguir cada dia pensant en els problemes que ens fan arribar als ciutadans, molts, per desgràcia, no els podem fer, sort que han recollit en els nostres anuaris, per ser un servei, i l'any que ve de ser per resoldre part del que en el nostre anuari surt que no hem resolt. Això hauria de ser el que podríem fer, seguir treballant, i en tot cas, siguem com a societat, espero que ens en sortim dels reptes de llibertat que tenim i ho seguim i ho fem sent més forts i estant més cohesionats que mai, no més dividits com, és veritat que si no ho fem bé podria passar, això és un risc, jo diria no, és un risc que existeix, jo estic convençut que sortirem reforçats i sortirem bé, però també depèn una mica de tots. Perfecte, Joan Ramon Casals, doncs moltes gràcies per acompanyar-nos. Anem a conèixer tots aquests convidats, però abans ell els apuntava una mica els noms, però us explico qui som per si no els tenim controlats. Tenim el Joan Clos, de la plataforma d'afectats per la residència de Molins de Rei. Tenim la Sílvia Guillén, regidora d'Esquerra Republicana i des de fa uns mesos membre del govern municipal. El Carlos Sotero, director general d'Scutum Silence, aquesta empresa que s'ha instal·lat al Poligonal Pla, que es dedica a fer motos elèctriques. El Jordi Caraltó, president del Molins de Rei Club de Futbol, i la Eva Moreno, que és actriu d'Impuls Teatre i una d'aquestes 5 dones de tota la història que ha estat mestra en Gai Saber. També parlarem després del personatge de l'any. El personatge de l'any és la Carme García, no està segur d'aquí, però després, tranquils que la tenim entre el públic, sortirà i ens explicarà per què ha estat personatge de l'any aquest 2017. Us parlo de la portada, a veure si podem veure la portada. La portada anual, que tots segurament que teniu per aquí, i si no us recordo que el podeu comprar allà a l'entrada. Hem unit 3 temes. 3 temes que són capdals en aquest anuari. El titular és Nou Govern, Antigues Reivindicacions, agrupa 2, però en aquesta foto us veuen 3. La primera era més clara. La plataforma afectats per la residència de Molins, són els protagonistes de la foto, els van posar a la plaça de l'Ajuntament a que expressessin, diguem-ne, les seves reivindicacions. La seva reivindicació ben clara, nou equip de govern, poseu-vos a treballar per la gent gran en la seva reivindicació d'una residència. I aquí entra el segon factor, nou equip de govern. Aquest nou equip de govern que es va diguem-ne, fer a finals d'any. I després un altre que queda més difús, però si us l'explico el veieu clar, aquesta foto està feta a la plaça de l'Ajuntament. Si recordeu, cada any escollim un lloc que ha estat notícia o que ha estat rellevant. L'any passat, per exemple, era l'Institut, perquè era la gran novetat de l'Institut. Doncs aquest any ho hem fet a la plaça perquè és on hi ha hagut les grans mobilitzacions després de l'1 d'octubre, el mateix 1 d'octubre, durant tots aquells mesos, mobilitzacions molt massives, de les més massives que hem vist a Molins de Rei, i que es van fer en aquesta plaça. I ara, si us sembla, el Jordi us parla de la part i els coneixem una mica més. Bé, doncs la part ocupa el tema de portada.
és per la mobilització que han tingut, hem dit, la mobilització més en clau local, que ha aconseguit més firmes, més suports, superant fins i tot els que van aconseguir els de la zona 1, per accedir al transport públic, que de fet és un altre tema d'aquest anuari, que és que hi havia un acord fallit per entrar a la zona 1 al gener del 2018, que no s'ha fet la realitat. I no només s'han mobilitzat, sinó que també han aconseguit, perquè el dia 12 d'octubre es van reunir amb la Generalitat i amb l'Ajuntament i es va arribar a un compromís de que l'Ajuntament construiria la residència i que la Generalitat concertaria les places el 2019 quan estigui fet. Aquest és el compromís que es va arribar. Però, saludo ara el Joan Clos, que és membre de la PARC, és un dels portaveus. Aquest compromís no s'ha signat encara, i bé, l'Ajuntament, l'alcalde deia precisament, deia que va ser per l'entrada a presó de la consellera de Benestar, però vosaltres dieu que això no us acabeu de creure. Com és això? Bueno, bona tarda. Primer voldria donar les gràcies al Vi Molins per fer a la part portada de l'anuari 2017. Bé, hem tingut algunes converses i hi ha coses que queden clares i hi ha coses que no queden clares. Llavors, penso que queda clar que això no es pugui signar. O sigui, pràcticament tots els acords que hem fet han sigut verbals. Sí que hem de tenir una mica de confiança en la Generalitat i l'Ajuntament perquè això es pugui tirar endavant. La PAC continuarà a darrere de tots aquests acords i exigirà a l'Ajuntament que es compleixin els acords que vam parlar el dia 12 d'octubre. Això sí que ho té, segur que la part continuarà lluitant. I ens hem preguntat també per què està important aquesta residència. Quina és la situació actual ara mateix a Molins de Rei en relació a les places de gent gran? Com estem? Molins de Rei és una població que supera els 26.000 habitants, aproximadament. Si veiem la residència que tenim a Molins de Rei, són 25 a 30 places i més 10 de centre de dia. Això és insuficient per una vila com Molins de Rei. Molins de Rei, a part, es va incrementant la gent, es va envellint. I crec que amb aquesta residència no arribarem a cobrir encara tot el cub. Necessitaríem fer-ne una altra. De fet, gràcies. Si passem a la següent pàgina, o sigui, aquí podeu anar veient el que trobareu a l'anuari, aquí parlem precisament de les places, fem una mica de l'explicació dels futurs terrenys, també les places que hi haurà, i és un, això ho expliquem aquí, l'envelliment també que de la població. Un altre tema de societat, relacionat també amb el mitjà sanitari, no tot és males notícies, diguéssim, és que hi ha una nova vida per l'edifici de l'anticoambulatori, perquè s'hi posarà un centre de dia per malalts d'Alzheimer, que en principi, segons les promeses, obrirà aquest any, veurem si s'acaba complint, i també aquest edifici serà per a COSO, que de fet ha rebut una medalla d'honor, també és un dels temes que hi ha en aquest anuari. I bé, si podem anar passant-la de fer un repàs també d'altres temes que hi ha, hi ha el debat de la carretera, que va ser un intens debat, això és a la secció de la societat, bastanta polèmica, i també hi ha el tema del patrimoni, que hi va haver un... L'any passat parlàvem a l'anuari que hi havia molts enderrocs, doncs aquest any parlem que hi ha un pla que protegeix els edificis històrics, tot i que també parlem d'un altre enderroc, o sigui, no... Bé, són les dues parts. I d'altres dels temes de la societat n'hi ha molts, és la mobilitat, urbanisme, reformes importants a la plaça de la Creu, al centre Vila i també al barri del Canal, i enfocant-ho també a la peatonalització del centre Vila, que serà un dels temes de debat d'aquest any. Hi ha molts altres temes de la societat, però bé, la societat és la secció que més espai ocupa del Molins de Rei, perquè és la que en general sempre acostumem a tenir més informació d'aquest tema. I ara passem a la secció de política, que el José Polo ens explicarà. Realment la secció de societat que és la que ocupa més, però la política ha estat bastant mogudeta aquest any a Molins de Rei. Per començar, obrim la secció explicant que hi ha hagut un canvi en el govern municipal. Li diem adeu a l'antic pacte de govern entre Convergència i el PSC,
amb un text que intenta resumir el trencament del pacte del corporament en una pàgina, cosa que comprendreu que és molt complicat, realment. Però vaja, jo crec que l'intent està ben fet i que ho aconseguim. I si a la primera pàgina li diem adeu a l'antic govern, a la següent el que fem és dir-li hola al nou govern municipal, en aquest cas format per Convergència, per Esquerra i per la CUP, amb un resum de les accions que ells s'han compromès a fer de cara a, des d'ara fins al 2019. I el que farem ara és preguntar-li a una de les seves membres d'aquest nou govern municipal, a la Sílvia Guillén. Sílvia, bona tarda. Hola, bona tarda. En un any i mig o dos, no és molt complicat fer 71 accions? Ho és, el que passa és que el que nosaltres vam dir quan vam presentar aquest pacte de govern és que la majoria d'aquestes accions les emprendríem durant aquest any i mig, ara ja queda cada vegada menys, evidentment, però en qualsevol cas el que faríem com a mínim és posar les bases, sentar les bases perquè en un proper mandat, sigui, qui governi, doncs pugui seguir endavant amb aquestes accions, amb aquestes actuacions. Estem intentant arribar als màxims consensos possibles en totes les accions que volem emprendre. Som conscients del poc temps que tenim per endavant i de tota la feinada que tenim a sobre, però hem entrat amb moltes ganes, amb moltíssima il·lusió i creiem sincerament doncs, que la majoria de les accions les podrem dur a terme i que d'altres doncs, quedaran com a mínim iniciades per poder seguir-les en propers mandats. Això és una mica el resum del final de l'any on es va concretar aquest nou pacte, però també fem un repàs a l'anuari, evidentment, quan fas el resum de tot un any, de com va començar l'any, no? I al principi res feia pensar que hi hauria aquest canvi de govern, perquè no diríem que hi hagués doncs, tensió continuada, però sí que hi havia moments de tensió elevats entre l'oposició de la qual formàveu part abans i ara doncs, formeu pacte amb partit del govern municipal. Explica'm una miqueta com s'ha produït aquest canvi de relació. Tu en una pàgina i jo en un minut, no? Més o menys. Efectivament, res ho feia preveure i jo tampoc preveia deixar la meva feina per dedicar-me en exclusiu a l'acció municipal i res feia preveure que aquesta sociovergència que ja portava molts anys i que semblava un matrimoni molt ben avingut, doncs finalment arribés al trencament. Però han passat moltes coses en aquests anys. Sé que hi ha molta gent que pensa que el 155 ha estat el principal causant d'aquest trencament. Jo segueixo pensant que ha estat el desencadenant d'una mort anunciada, podríem dir. Crec que ja hi havia ganes de fer un canvi de govern i les circumstàncies ens han portat a fer-ho. L'1 d'octubre efectivament va ser un abans i un després. Vam tenir molts espais de treball conjunt on ens vam conèixer i on vam veure doncs, que realment valia la pena intentar-ho, valia la pena posar doncs, a la nostra vila un govern que fos majoritàriament d'esquerres, tant Esquerra Republicana com la CUP estem presents en aquest govern municipal i també un govern que vetllés pel nostre país, no? i per la nostra vila. Valia la pena intentar-ho. Hi havia ganes per part de tots i després d'unes negociacions que van ser molt, molt intenses, fins a altes hores de la matinada, doncs, finalment vam aconseguir doncs, pactar una sèrie d'actuacions i intentar-ho. Un pacte que a més resumim en l'horari de forma gràfica, amb un esforç que ha fet el Xavi Paisal, que és el nostre dissenyador, en intentar resumir doncs, com queden les regidories, perquè a més ha estat un canvi del govern que també ha portat noves regidories a l'Ajuntament de Molins de Rei. I per entendre una mica també aquest canvi del govern, el que vam fer al Viu Molins de Rei és fer una ronda d'entrevistes a tots els portaveus dels partits polítics, que les hem intentat resumir en aquest anuari, cosa que també és molt complicat. En tot cas, es poden veure també a la web. I una de les novetats que us volíem presentar enguany és que hem publicat totes les entrevistes que hem fet, però falta la de l'alcalde, la del Joan Ramon Casals. I el que farem per primera vegada és la presentarem just després de la Fira de la Candelera i tindrà un mur de pagament exclusiu per socis. Com bé que sabeu, el Viu Molins de Rei, una de les seves doncs, vies de finançament, són un grup d'una 60ena de socis que donen viabilitat econòmica al diari,
i volem donar-li valor a aquesta figura del soci. Per tant, aquesta entrevista amb en Joan Ramon Casals primer la podran llegir en exclusiva els socis del Viu Molins de Rei i després, al cap d'uns dies, es podrà llegir a l'obert. La veritat és que aquí tenim un petit tastet a l'anuari i jo crec que és força sucosa quan llegiu el contingut de l'anuari us donaran ganes de fer-vos socis del Viu Molins de Rei per poder doncs llegir-la abans que ningú. És una miqueta, per fer un resum, l'aposta que estan fent molts mitjans de comunicació i jo posaria com a referent potser el que està fent el New York Times a Estats Units, no? On ara mateix doncs, tenen més capacitat de finançament a través dels seus lectors que no pas mitjançant la publicitat, que també és important. Més enllà del canvi de govern municipal, de les entrevistes que hem fet, l'altre gran tema a nivell polític a Molins de Rei és les mobilitzacions que hi ha hagut a favor de la independència de Catalunya. Fem un resum, volcant-ho en dos temes, seria el primer la votació de l'1 d'octubre, que potser seria el moment més paradigmàtic, però titulem mobilització permanent, per què? Perquè ha estat molt constant i molt massiva. De fet, una de les fotos és d'un dels protagonistes, que el tenim per aquí al públic, el Carles Ros, regidor de la CUP, que va fer una foto fantàstica des del balcó de l'Ajuntament, i es veu doncs, més o menys com si sortís el camell, que és potser el moment de l'any on veiem més gent a la plaça de l'Ajuntament. I el que farem tot seguit és deixar la política per parlar d'economia. Gràcies, José. Economia que... És a dir, abans ho deia el Jordi, Societat és la nostra secció estrella perquè és la que ens agrada, és la que més diguem-ne ens porta a trepitjar carrer, a parlar amb la gent, a recollir els problemes de la ciutadania, és allò diguem-ne més palpable, i els mitjans locals al cap i a la fi són això, és a dir, explicar els problemes que teniu quan sortiu de la porta de casa i us trobeu amb les obres d'un carrer, amb una necessitat bàsica que no està del tot satisfeta, i una mica és el nostre paper. I economia, a vegades ens trobem que tenim seriosos problemes, diguem-ne, per donar notícies. I encara més, hem viscut uns anys, penseu que el Viu Molins va néixer el 2010, vam néixer en plena crisi, ens vam estar uns quants anys en els que explicàvem tancaments d'empreses, eres, acomiadaments, vamos, tot notícies molt dolentes, i aquest any estem molt contents perquè per primer cop podem donar una molt bona notícia obrint la secció d'economia. Aquesta bona notícia és Scutum, Silence, els dos noms comercials que té aquesta empresa, que es dedica a fer motos elèctriques. Fan les motos elèctriques i les bateries en una nau del polígon al Pla, es van instal·lar aquest passat 2017, i per això, diguem-ne, ens hem fet els protagonistes de la secció d'economia. El Carlos Sotero és el seu director general. Carlos, bona nit. Hola, molt bona nit. Com vau acabar aquí a Molins de Rei? Perquè vosaltres, si no em vaig errat, teníeu oficines i una part de planta, diguem-ne, petita, Esplugues, i llavors, de sobte, vau acabar aquí amb una nau al polígon al Pla de Molins de Rei, no? Sí, però nosaltres vam començar aquesta aventura, que encara estem al mig de l'aventura, pues creant una empresa a finals 2011 del que tenia que ser un scooter elèctric, no? per les ciutats, no? I això es va fer pues, a Esplugues i en un garatge, nunca ni de dir, no? I aquestes instal·lacions pues, ara es van quedar petites el 2016 i vam fabricar ja 500 motos, i el 2017 allò ho hem transformat en un centre d'I+D, i el 2017 hem muntat una planta a Molins de Rei, al polígon del Pla, com molt bé deies, i ara està funcionant, doncs, estem començant a funcionar realment. Aquest any hem pogut fabricar i vendre 1.050 motos, amb la qual estem molt, molt contents, perquè encara el vehicle elèctric de dues rodes doncs, encara és una aventura, i jo doncs, vaig ser el fundador, però he tingut la sort de comptar amb dos socis doncs, de referència, com és Repsol i La Caixa, que creuen en que realment doncs, impulsar doncs, la indústria, impulsar pues, el treball, impulsar pues, projectes innovadors, pues, és el futur del nostre país. No? I nosaltres, pues, jo estic pues, posant aquest gra, no? El meu gra pues, dintre de tot això, i vull agrair pues, personalment a l'alcalde, que el conec molt poc, el Joan Ramon, però va venir el dia de la inauguració, i la veritat és que em va fer molta il·lusió perquè ens va rebre com si fóssim la onda,
i això realment pues, és molt... Exacte, serem millor que la Onda, no ho dubteu, estem lluitant per això. De fet, tenim molts treballadors, ara parlàvem aquí, pues tenim treballadors que tenen molta experiència amb una marca que després va ser absorbida per Onda, que era Montesa, que havien començat a treballar a Esplugues. I bueno, actualment som 52 treballadors, estem molt orgullosos, encara ens queda molta feina per fer. M'entero d'aquí del que passa, m'estic entrant al que està passant al govern, del que està passant, perquè no tinc temps pues, de quasi d'entrar-me. Jo crec que estem fent una feina molt maca, molt bonica, i ojalà pues, que tot això, i per això deia això del Juan Ramon, que ha estat sempre molt obert, i jo crec que teniu molta sort aquí a Molins de Rei, i és d'apreciar, eh? Quasi no sé ni de quin partit ets, perdona, perquè jo crec que, perdoneu-me, però jo crec més amb les persones que amb la política, i jo el que crec que és que el que tenim que tenir és bons gestors i persones que estiguin preocupades doncs, per la societat, per l'economia, no? I jo crec que per poder assolir tots els nostres somnis, perquè jo crec que el que tenim tots doncs, són ganes doncs, de millorar, doncs, tenim que crear riquesa, crear empresa, crear indústria, i això és molt important, i bueno, nosaltres estem aquí doncs, per tot això. No? Jo, quan estàvem preparant aquest anuari, me'n recordava i miràvem el primer anuari que vam fer, el del 2014, en el que explicàvem la història de l'Albert Artés, que s'havia comprat una moto elèctrica i el paraven a tots els semàfors que anava per Barcelona amb la moto elèctrica perquè era un dels pioners a Barcelona i a Catalunya d'anar amb una moto elèctrica. Vam explicar que va fer una ruta pels Pirineus, després va fer una altra per Illes i va fer diferents aventures com de difusió. I en aquell moment, podríem dir amb tot el carinyo, que era com una mena de friki que anava pels carrers i tothom li preguntava, i ara és una cosa que ja està més consolidada, no? Comença a veure's... Jo no sé si podem parlar que d'aquí uns anys la moto elèctrica, que ara em sembla encara una cosa això, de quatre persones comptades, serà un tipus de mobilitat que estarà estesa. Sí, bueno, sense cap mena de dubte, bueno, les ciutats es tenen que transformar, totes les ciutats es tenen que transformar. Des que estic amb aquest projecte, la veritat és que hi ha datos que a mi em fan por. I us donaré algun que són reals, no? L'Organització Mundial de la Salut, la Comissió Europea del Benestar, diu que el 90% de la gent que viu a les ciutats i que estan sumeses a greus problemes de contaminació, que les ciutats estan per sobre dels límits, la majoria de les ciutats estan per sobre dels límits de contaminació, i això fa pues, que hi hagi més, i no ho sabem, més de 10 vegades morts degut a la contaminació que els accidents de tràfic. Jo, molts cap de setmana, quan arribo a casa, poso la tele al telediari i veus un accident i allò, clar, és tan greu i és el que t'impacta, no? Però que realment, clar, la gent que té càncer per culpa de la contaminació, problemes respiratoris, etcètera, es va morir als hospitals, i per això no és tan tràgic, ja ens costa més de sensibilitzar-nos, no? Però que realment és un problema molt greu, i jo crec que ara els polítics, els nostres gestors de ciutats globalment s'estan donant compte que tenim un problema molt greu, estan començant a gestionar, o jo crec que estan començant a posar pues, mesures perquè realment ens conscienciem i es faci aquest canvi. No? Jo l'únic que demano és pues, que es faci el més ràpid possible, que anirà molt bé, i jo crec que a tots, a Silence segur, però també de la mateixa manera a la ciutadania, i viurem pues, amb molt menys estrès perquè no fan soroll, els vehicles elèctrics no fan soroll i molta menys contaminació. Molt bé, Carlos, doncs espero que en cada anuari podem anar explicant que Scutum Silence construeix no sé quants milers més de motos i cada any ho podem anar explicant. Passem a una altra secció. Jordi? Bé, sí, passem a la secció de cultura. Tenim a la Eva Moreno, que ella és actriu d'Impuls Teatre. Obrim amb Impuls perquè ells han aconseguit, que tenim una pluja de premis, perquè han estat fins a 44. Vam fer una notícia que deia que eren 42, però l'hem hagut d'actualitzar aquí a l'anuari perquè són 44, perquè hi ha uns premis de Barcelona que es van donar. I això coincidia amb l'any que celebraven 20 anys, o sigui, va ser allò rodó, i a més doncs, ho van celebrar fent el pregó de Festa Major, aquí veiem una imatge del pregó. I bé, doncs, el que li preguntaria a la Eva, que és jove aquí, ella, mirant la llista de premis també, de fet, ella sortia bastants cops també a dintre
els premiats. Molt repartit. Sí, sí, certament està repartit, sí. La pregunta seria, quina creus que és la clau perquè aquesta obra, una sola obra, pugui aconseguir tants premis? I per diferents poblacions, com veiem aquí al Marta de Armoni. Doncs... jo vull parlar de la dramaturga, no? En aquest cas, que una mica reivindico també la tasca que fan els guionistes, els dramaturgs, perquè aquests mai s'emporten ni el reconeixement, ni el premi, i el nom poques vegades surt del cartell, tampoc, no? En el cas de Nit de Ràdio, és una obra que ens va... aquest text és un bombó, per mi està molt bé fet, sí o no, Àngel? No acompanyo el pols. I jo crec que l'èxit és... has de començar per un bon text, eh? Hi ha qui diu, per fer una bona obra necessites tres coses: un bon text i un bon text. I aquí la Clemente, que és l'autora, ho va clavar bastant. És una obra també molt coral, és molt divertida i tracta... bueno, per mi la tesi de l'obra, diguéssim, és un tractat, un cant a l'amistat, no? És divertida perquè passa, hi ha diàlegs molt divertits i no sé, també és una peça que no s'ha fet, no és una peça que s'hagi fet, que sigui coneguda, i no sé, suposo que tot ha sumat, no?, una mica, no?, que hagi agradat molt, la gent s'ho ha passat molt bé de llena. Gràcies. Ara tornarem un altre cop, li faré una altra pregunta per un altre tema que veurem. Si mirem la... bé, anem repassant la secció de cultura. Tenim doncs la Festa Major, ens expliquem la Festa Major que ells van obrir amb el pregó, sí, ells van fer el pregó que obria la Festa Major, que per primer cop es va fer una setmana abans del que tocava, i ja expliquem una mica de les novetats. També expliquem precisament que va quedar eclipsada per 1 d'octubre, perquè es va acabar bruscament, diumenge era coincidia, l'últim dia de Festa Major va coincidir. També expliquem el retard, l'anèssim retard de l'obertura del nou museu, que havia d'obrir aquest any i no ha obert. I també parlem de l'ampliació del Festival de Cine de Terror, de l'extensió de Sant Jordi al carrer de Baix, i que també hi ha també un gràfic amb els llibres molinencs de l'any, que ara quan aquí el veieu, que també s'ha fet el Xavi Paixal, el dissenyador, que bé, doncs, s'ha treballat bastant. I llavors, també dintre de la pàgina d'aquesta literatura, hi ha que Eva Moreno és la cinquena dona mestra en Gai Sabem. Eva, què és això de mestra en Gai Sabem? Mestra en Gai Sabem refereix als jocs florals, cal que expliqui? Va, faig una mínima. Si parlem dels jocs florals, ens hem de remuntar 700 anys enrere. Va ser un certamen literari que van organitzar el moviment trobadoresc de Tolosa de Llenguadoc. Aquest certamen va perdurar durant un segle i després va ser el moviment de la Renaixença, el 1900, que va recuperar amb l'afany d'aquest moviment de portar la cultura a tots els teixits socials i tots els seus àmbits, l'arquitectura, el teatre, la música, cors de claver. Doncs van instaurar també els jocs florals, i aquest cop amb el lema de Pàtria, Amor i Fe, que no és cada un d'aquests poemes es guardonava amb una flor, i quan el poeta o poetessa guanyava les tres flors, se l'investia amb el títol del mestre en Gai Sabem, i això és encara així. Han perdurat des de llavors, i cal dir que s'han vist, es van veure interromputs per les dictadures de Primo de Rivera i de Franco, i van quedar relegats a l'exili moltes vegades. Per això és maco dir que els Jocs Florals tenen un component reivindicatiu de la cultura catalana. I ara ja deixa'm fer la pregunta. Ets la cinquena dona de la història que ho aconsegueix, hi ha molts homes i molt poques dones. Per què creus que n'hi ha tan poques de dones que ho hagin aconseguit? Ai, doncs, aquest és el tema, perquè no ho sé. Jo quan es va fer el lliurament bueno, la condecoració, diguéssim, dels Jocs Florals de Sants a Barcelona, i van fer aquesta citació, jo vaig quedar molt parada, dic, ostres, clar, jo no ho sabia, no?, que era la cinquena dona, i clar, després mirant, dius, hòstia, clar, que realment hi ha molt poques de dones, de la Condoret, de la Xirinacs, dues poetesses més contemporànies, però per què?
no sé, la dona sempre ha hagut d'amagar, no?, també per escriure, temps enrere, vull dir, crec que també hem de reivindicar i guanyar la nostra posició, perquè tenim molt a dir, jo crec que sí. Moltes gràcies. I ara ja passem a la secció dels esports, que ens explica el redactor d'esports en cap de Diomedes de Rei, que és el José Polo. En cap i en cua, perquè no hi ha més. Bé, doncs per començar la secció d'esports, gairebé és una secció que s'ha de començar demanant una mica de disculpes, no? Jo que de les primeres coses que vaig fer en periodisme i em vaig iniciar aquí al costat de Ràdio Molins, fent un programa que es deia El Lloc de l'Esport, tenia 17-18 anyets, només, i recordava que era molt complicat poder donar-li capiguda a tots els esports que es fan a Molins de Rei en aquest programa. Per què? Perquè tenim una societat on es fan multitud de disciplines i a més amb cert èxit en moltes d'elles. I clar, aquesta evolució que jo notava fa més de 10 anys ha anat increscendo i encara ara és més acusada. No? Llavors què ens passa? Que tenim les pàgines que tenim i moltes disciplines es queden fora. És una llàstima, però no li podem fer gaire més. Per primera vegada, aquest any, obrim la secció d'esports parlant de l'esport rei o de l'esport que té més practicants, que és el futbol. Hem fet portada d'halterofília, hem fet portada de futbol femení, hem fet altres tipus d'esports, però del futbol mai n'havíem parlat tan profundament com en aquesta edició de l'anuari. I això és perquè després de molts anys intentant-ho, jo diria que gairebé, podríem dir, 5-6 anys allà, tercers, quarts, que si ho aconsegueixen, que si no, l'equip masculí del Molins de Rei Club de Futbol va aconseguir l'ascens a segona catalana. I tenim aquí el seu president, que és en Jordi Caraltó. Jordi, molt bona tarda. Bona tarda. Preguntaria, són molts anys que aneu darrere d'aquest ascens de categoria, per què es va aconseguir l'any passat? Bueno, primer agrair l'esforç que feu vosaltres amb el recolzament a l'esport en general del Molins i sobretot al futbol rei, que és el futbol, no? Que és l'esport rei. A veure, nosaltres, jo porto 10 anys com a president i realment la il·lusió és, a part de tindre un futbol base dels nens, que si troben adults, pues, també ens fa il·lusió que el primer equip, tant nois com noies, es puguin estar a categories superiors on es mereix el poble. No? Hem estat els 4 o 5 anys fent la promoció, a punt, a punt, a punt, i bueno, l'any que hem canviat d'entrenador, pues, ha sigut, mira, canviar d'entrenador i pujar. Això ha sigut una miqueta d'esforç de base de molts anys i tampoc és casualitat. És un esforç de tota la gent que ens envolta, la junta, els entrenadors de futbol base, que tenim molts jugadors de futbol base que porten molts anys, i bueno, és un cúmul de circumstàncies que no és casualitat. Aquí ara estem a segona catalana i és una categoria on hi ha els equips com el Sant Joan d'Espí, a les Prudes, a Rubí, el Vilanova i el Jotru, equips importants que, bueno, que fa il·lusió que vinguin gent d'altres pobles i de passada que vinguin a la nostra vila, que vegin que hi ha molta afició. Comptant que el Barça es menja tot, però, però bé, no, estem contents. El Barça s'ho menja tot, efectivament tenim l'equip masculí que ha pujat a categoria la temporada passada, aquest any doncs està lluitant per la permanència, està costant una mica, però vaja, es veuen alguns partits una evolució que ens fa fer ser optimistes. I m'agradaria preguntar-te per les noies, perquè fa un parell d'anys les que van pujar de categoria, a més una categoria encara bastant més superior que la dels nois van ser elles, com els hi va? Pues igual, el femení ha sigut una de les puntes de llança nostres, femení. Nosaltres potser fem fa 20, més de 20 anys que tenim aquests femenins, cosa que als voltants no n'hi havia. Clar, cada vegada hi ha més competència. Perquè ja no en tenia, ara en té. La Palma, Corbera, tots els equips dels voltants no tenien femení. Hi havia més noies que venien aquí. Ara, clar, està més complicat. Però bueno, fem algun temps, ara tenim unes 70 nenes, ben bé, 4 equips. I estem a preferent, que preferent és com una segona divisió B, és una categoria important. I bueno, aguantant per anar augmentant la categoria, això ho aconseguirem. Molt bé, Jordi, doncs moltes gràcies i enhorabona. Farem dues pinzellades més ràpides de la secció d'esports, ja més del que mostrem aquí, però li donem també un bon espai a l'halterofília, que és un dels esports minoritaris, doncs,
que està aconseguint millors resultats aquí a Molins de Rei, a més fem un petit destacat sobre l'escola que estan fomentant allà a la zona esportiva de Ginebreda. Sembla una mica estrany, no? Però quan vas una tarda allà i veus desenes i desenes de nois practicant el terofilla, la veritat és que fa molt de goig i és una cosa inèdita aquí a Catalunya. I per últim també, si passem la pàgina, veurem el bon moment que viuen altres clubs, com és el Club Bàsquet Molins de Rei, amb els dos equips, tant el masculí com el femení a Copa Catalunya. Una cosa que per separat sí que havien estat, però mai havien aconseguit estar els dos a la primera, en aquesta categoria, que és la màxima categoria a nivell català, després ja les que és a nivell estatal. També la permanència que va aconseguir l'equip del waterpolo i els bons resultats en una altra categoria molt exigent que van aconseguir el Club Futbol Sala Molins 99. I ara el que farem és, com aquí ja ha pregut el guió, Jordi, què ens toca? Ara toca el personatge de l'any, que és, com ja sabeu, la Carme García. A veure, personatge de l'any. El 2014, el primer anuari, va ser Dani Andreu, el segon Estel Soler, el tercer va ser Sergi Carós, que el tenim aquí, i el quart serà la Carme García. Ella va explicar en una carta, va publicar una carta aquí al Club Molins de Rei, que es trobava amb uns problemes del seu fill, que és el Pol, ell té discapacitat, és autista profund, i es trobava que l'Ajuntament no li posava els recursos, no li pagava el transport per anar fins al centre al qual ha d'anar cada dia. I bé, doncs, ella explicava que ni l'Ajuntament, ni el Consell Comarcal, ni cap altra administració no li donava resposta als seus problemes. I ella denunciava, doncs, o sigui, denunciava la seva situació. A partir de publicar aquesta carta, molta gent doncs, va veure que li donava suport, que li donava ànims, i va dir, doncs, m'animaré a denunciar-ho al síndic. I va ser, o sigui, a partir de veure que publicant una carta que es podia moure, doncs, va animar-se a fer més coses. Ella doncs, l'hem triat com un símbol doncs, de la lluita de les persones que, potser anònimes, doncs, que intenten doncs, aconseguir millors situacions per a les persones amb autisme, amb discapacitat. També tenim si passem a la pàgina següent, això ho expliquem entre l'anuari. També hi ha el Dani Andreu, que fa el guiopi, que també, de fet, va ser el 2014 va ser personatge de l'any. I també parlem en aquest anuari d'un altre cas de persona amb discapacitat, amb autisme, que també veien que la seva vida els havia canviat completament i denunciaven la falta d'ajuts de l'administració un altre cop. I bé, doncs, com a símbol de la lluita per aconseguir millores socials en general també, i hem triat, doncs, va ser una decisió que la vam comentar a la trobada de socis, ja sabeu que tenim els socis i que cada any l'anuari el fem també, el treballem entre els socis, fem una trobada on definim una miqueta els temes que hi haurà, i va sortir aquest nom i va haver-hi molt de consens, s'ha de dir. I bé, doncs, el premi l'entregarà el Sergi Carós, que és el personatge de l'any de l'any passat. És una novetat que per primer cop tenim un premi, tenim un guardó. Si pot venir el Sergi Carós. I també que vingui la Carme. Sergi, no tenim un guardó. Sí, ho vaig donar allà al... He de dir que aquesta peça és una obra d'art de Montse Artés, que és ceramista d'aquí de Molins de Rei, i que està inspirada en un arbre, aquesta escultura. I bé, precisament, el seu fill, el Pol, li agrada molt els arbres, és una cosa que bé, la natura i tot això li agrada molt i doncs, lliga bastant, no? Vull dir al Sergi que sento que no tinguem un premi per ell, que ell va ser el premi de l'any passat, però és una novetat aquest any. Hem decidit donar-li una miqueta més de valor a aquest personatge de l'any, que fins ara era simplement tenir aquesta entrevista que fa el Carles Joan Pi, i bé, doncs ara també doncs, tenim aquest petit obsequi per reconeixement. I ara fem-li la pregunta a la Carme.
Tu preguntaves, deies que ningú donava resposta als teus, doncs, als problemes que tenies. Hi ha hagut alguna novetat? L'has publicat aquesta carta ara farà un any gairebé. Hi ha hagut, t'has donat alguna novetat? Sí. Quasi dos anys. Sí, la primera qüestió és que la resposta de l'Ajuntament ha sigut nula, fins que al final vas atxutxant, i al final es veu enviar com una qüestió de vergonya pública que no responguin a les coses que els demanen els ciutadans quan el cas estipulat perquè una administració pública respongui són 3 mesos, i jo vaig estar esperant 2 anys. Però bueno, hi ha hagut la novetat que jo he anat al síndic de Greuges, el síndic de Greuges va fer una petició a l'Ajuntament dient que respongués, almenys contestant, que no contestava, a les demandes d'un ciutadà i que tenia un plaç per contestar. Aquest primer requeriment no va ser atès per l'Ajuntament fins que el síndic de Greuges li va fer un segon requeriment dient que no contestessin ja una vegada. Llavors sí, al cap de 2 anys em van contestar i em van dir: primer, no és la nostra competència, segon, no hi podem fer res, així que, vull dir, 3 ratlles, eh? El resum era aquest: no és la nostra competència, no hi podem fer res, seria un cost massa elevat pel nostre Ajuntament, ho sentim molt. Bé. Això, la cosa està així, no? Llavors jo m'he plantejat, jo no em quedaré aquí, possiblement el segon pas serà anar a Benestar Social i Família a demanar exactament el mateix, no? Però jo crec que ara que tinc l'oportunitat d'estar aquí, i agraeixo molt tota la feina que fa el Viu Molins, i em sembla molt important que totes les persones puguin utilitzar aquest mitjà per dir el que ells volen dir, no? I que es publiqui sense cap tipus ni de censura ni de res, em sembla molt important, no? I el que em sembla també molt important és que jo puc parlar d'autisme perquè el meu fill té 24 anys i fa 24 anys que estic lluitant amb l'autisme, però jo vull parlar dels discapacitats, no solament dels autistes, no? I de com les administracions públiques, incloïen des de més avall fins a més dalt de tot, incloïen des dels ajuntaments fins a la Generalitat, desatenen totes les peticions que no faig solament jo, sinó molta gent que té fills amb discapacitats, no? Llavors, jo crec que els problemes de les discapacitats, el meu és l'autisme, però n'hi ha molts, i jo crec que aquests problemes s'han de visibilitzar, i a mi em va semblar molt interessant que fer-ho visible. I també em va resultar molt reconfortant que la gent no apoyés molt, o sigui, jo anava pel carrer i absolutament tothom em parava i em deia: calma, endavant, t'ajudarem, i això és molt important. Però això contrasta molt amb el que és l'administració. L'administració diuen: no, no hi podem fer res perquè les normes són aquestes i ja està, es pugui com puguis, no? Però és que els discapacitats, no solament els autistes, tenim molts problemes, no? I vull fer només una síntesi de les coses que poden afectar els discapacitats, i que no és un problema meu, sinó de totes les famílies que tenen nens discapacitats, que és que des de la detecció precoç, que costa molt que te la facin, hasta després, quan ja tens la detecció precoç, com et tracten a la sanitat pública, que no és un problema dels metges, és un problema que no hi ha protocols adequats ni formació adequada dels metges per tractar totes aquestes coses. O sigui, jo agraeixo molt als metges i als psiquiatres i als psiquiatres la labor que fan, però ells són els que s'haurien de queixar perquè ells no tenen les eines suficients perquè tot això sigui una realitat que pugui millorar la vida dels discapacitats, no? Després també hi ha el problema de les escoles. A les escoles els hi passa exactament el mateix. Els mestres fan tot el que poden i més per atendre dintre de les seves classes els nanos amb autisme, amb discapacitat, amb retard mental, amb el que vulguis, però no poden, perquè si tu tens una classe amb 24 nanos, no pots estar per un nano autista que requereix unes atencions especials. Però el problema no és que no puguis estar, el problema és que amb ells no els hi posen un ajudant ni els hi posen una vetlladora, i això és el que haurien de tenir. I els professors, els mestres, fan tot el que poden i més, però els mitjans no hi són, i els mitjans els han de donar les administracions públiques, i no els donen, i des de fa molt de temps. Jo tinc escrits textos i tinc fetes entrevistes des de fa 15 anys demanant exactament el mateix que estic demanant ara, des de fa 15 anys. Un altre problema és les medicacions per tots els discapacitats, retras mental, autistes, tot el que vulgui. La investigació farmacològica està absolutament parada amb aquestes coses. Per què? Perquè són casos que afecten ara ja a molta gent, però que les farmacèutiques el que necessiten és una pastilla que la puguin vendre a topo mucho, la puguin vendre milions i milions. Però quan una cosa és més, té una prevalència que de totes maneres
és un 1%, el qual vol dir que a Catalunya, no, Catalunya no, a Espanya, no, tampoc no hi ha, cens, és un cens aproximat, el qual també és greu que no hi hagi cens, no? Hi ha un cens aproximat d'unes 450.000 persones afectades de l'autisme, no? El qual tampoc és menor, perquè són bastanta gent. No? La investigació farmacològica està parada per això, perquè les grans empreses no els interessa. Però llavors resulta que tots els defectes discapacitats estem rebent medicació la mateixa des de fa 15 anys. Vull dir, tu li preguntes a la mare d'un discapacitat i dius, sí, Risperdal, Depakine, Robotril, no sé què, no sé quants. Les 4 o 5 medicacions que estem rebent des de fa 15 anys, no? 20 anys, i res. Vull dir, la investigació està aquí. I després hi ha moltes altres coses, com és, per exemple, el dret al lleure dels discapacitats. Les discapacitats neixen, es desenvolupen, seran uns nens, aniran a una escola, seran uns joves, seran uns adults i seran uns vells. Tot això no està tractat. El dret al lleure dels discapacitats no està tractat enlloc. Ningú se'n cuida d'aquestes coses. Sí, evidentment, hi ha algunes organitzacions que ho fan, però el que estic demanant és que ho faci l'administració pública com a obligació i com a servei per aquests discapacitats. No? O sigui, nosaltres, els nanos normals i els joves normals, doncs van als casals, van de colònies, quan ets un jove vas a una discoteca, vas a una escola de música, vas a la piscina, tot això els discapacitats no ho poden fer. Hi ha moltes mides de discapacitats, hi ha molts graus, però els discapacitats podríem considerar mitjans profuns, tot això no ho poden fer. I els nostres nanos i els nostres fills tenen dret a tenir tot això, tenen dret a tenir un lleure organitzat, tenen dret a tenir tot un sistema d'activitats que els hi procurin ser feliços, que els encertin amb la vida normal, i tot això tampoc no ho tenen. No? Una altra de les coses importants és que hi ha molts pocs serveis públics de centres ocupacionals, de residències, de centres de dia per discapacitat. Perquè, primer, de públics n'hi ha, es poden comptar amb un dit de la mà i tan sols. Tots són o concertats o privats. I això què suposa? Primer, que els concertats depenen dels diners que els envia l'administració, i l'administració els envia els diners poc i malament. O sigui, les retallades han sigut brutals per tot el sector i llavors, doncs clar, has d'anar tirant. Hi ha organitzacions que es passen 3 o 4 mesos sense rebre la subvenció. Si no reps la subvenció, no pots pagar els teus treballadors ni pagar els teus gastos. I això què vol dir? Pues, bueno, que necessitem un finançament per tot aquest tipus de centres que els rebin al moment i bé, i sense retallar, i suficients per cobrir tots els gastos. I després, quina és l'altra cosa? L'altre problema final és que els nostres nanos, vulguem o no, no vulguem o no, sinó que diguem que sigui o que no, es faran grans, es faran adults i es faran vells. No? Quan arriba una certa edat, els discapacitats tenen molts problemes de convivència, tenen molts problemes d'inserció social, tenen molts problemes de tot, i arriba un moment en què els pares ens fem grans i no pots més. I llavors el que fas és dir, no puc més, i arribar fins aquí no puc més. I heu de tenir en compte una cosa, us ho dic per mi, però per tota la gent que jo conec de pares de discapacitat. Quan un pare demana un ingrés en una residència d'un fill és perquè no pot més. Perquè els pares, si no fos per les famílies, seria un desastre de tot el que funciona. No? I qui està mantenint que els nanos tirin endavant són les famílies amb el seu sacrifici i amb el seu esforç. Però quan una família diu no puc més, és que no pots més. I llavors t'apuntes amb una llista d'espera a la qual primer tens una valoració, vas a l'assistent social, i primer tens una valoració, però després et diuen, vale, ara posem una llista d'espera. La llista d'espera pot ser de 3 anys per demanar una residència. O sigui, jo conec gent, pares de 70 i pico d'anys i de 80 anys, que fa 3 anys que estan esperant per ingressar el seu fill en una residència. 3 anys! Què esperem? Que se'ns morin els pares o que se'ns mori el fill? Vull dir, és que és brutal la falta d'atencions que té les administracions públiques envers les discapacitats. I és que això o ho donem a conèixer i ho fem sentir, o fem un crit i trenquem el silenci, o és que això no pot seguir així. I aquest problema el tenim tant a Catalunya com a Espanya. I a mi tant me fa que Catalunya digui una cosa i que Espanya digui una altra. Jo crec que ho han de solucionar tant el govern de Catalunya com el govern d'Espanya, perquè a mi m'importen igual els autistes o els discapacitats que hi ha a fora del meu territori. Entens? I llavors això jo crec que són unes coses que s'han de dir i que moltes vegades no es diuen i sembla que no existeixen, perquè els que tenim fills així d'aquesta manera anem
fent el que puguem i anem intentant fer una vida més o menys normal, el qual no ho lograrem mai, però, i que a més és molt dur, perquè també et limita molt la teva vida com a persona, i com a ciutadà i com a tot, però i estem fotuts, tots els pares estem fotuts, però de totes maneres jo crec que s'ha de cridar i s'ha d'explicar totes aquestes coses. I a mi em va ser un mitjà molt important que tot això ho pogués explicar molt al meu poble i em vaig sentir molt reconfortada de dir, almenys sé que la gent pensa que tot això s'ha de saber i que tot això s'ha de solucionar. I per mi això ja és molt important i ho agraeixo molt. És el personatge de l'any, tens el permís per allargar-te una mica més. I ara acabarem parlant una miqueta... Molt res, simplement donar les gràcies a tots els que, a tots els que esteu aquí, que heu explicat la vostra experiència, donar les gràcies a tots els que heu vingut avui i res, simplement explicar-vos també una mica d'autobombo, diguem-ne, que ens agrada aquest any. Després de rebre, durant els últims anys hem anat rebent reconeixements de diferents col·lectius periodístics, de les universitats. Aquest any ens fa molta il·lusió per allò de ser profetes a la nostra terra. Vam rebre el Premi Innovació de Ràdio Molins de Rei i els hi estem molt agraïts perquè, a més, ells ja ho saben, a Ràdio Molins de Rei és on, diguem-ne, va néixer aquest projecte, és on ens vam conèixer tots, doncs, on vam decidir tirar-ho endavant i ens fa molta il·lusió. També hem tornat a batre rècord d'audiència un any més, continuem creixent en visites, en membres a les xarxes socials, en lectures, en el temps que la gent es passa a la pàgina web, que també és molt important, cada cop més important. A l'Associació de Mitjans han posat l'anuari que teniu a les mans com a exemple de bona pràctica periodística a Catalunya, tant pel que fa a la concepció, diguem-ne, feta amb una reunió prèvia amb els socis, com a la tasca de fer un resum en paper d'un diari digital durant l'any. Així que donem les gràcies a tots, també això, als 62 socis, diguem-ne, que participen activament en aquesta comunitat. I res, recordar-vos que estarem durant la fira al carrer Pere Calders, allà on aquest any estan també les diferents entitats que es posen, que farà fred, vull dir que podeu passar per allà i ens comenteu, us queixeu del que heu vist a l'anuari i no us ha agradat, també podeu venir a comprar-lo, el que vulgueu, estarem allà des de divendres a la tarda, o sigui des de demà fins al diumenge. Res, moltes gràcies a tots per venir, fins la propera.